cultural del seu, del tot vostès, del grup de dansa de Cervera del Maestre. I ens ballaran la dansa, la jota i la carabassa. Ara sí, un fort aplaudiment per tots ells. Thank you.
Thank you.
Bueno, encara no s'ha acabat, encara no s'ha acabat. Ara demanaríem la presència, com no, de les reines de festes i d'Adolf, l'alcalde d'aquí de Cervera, que es presenten aquí davant de l'escenari per a fer l'entrega dels corbatins en record de la tarda tan preciosa que hem passat avui. Que es vagin preparant, bona l'hora. Que es vagin preparant abanderats i un representant de cada grup per acompanyar a l'entrega de corbatins. Millor, val la pena que pugen dalt, així veurem com guapes que són. Un fort aplaudiment per a elles, una bonica representació. Sí que cobraré. En primer lloc, un representant del grup de danses Sant Mateu. Pujeu de l'escenari, per favor, un fort aplaudiment per a ells. Dos besitos i ens donem el corbatí, que ells el guardaran a un lloc molt, molt principal. Del grup de dansa de Cervera. Grup de dansa de Mare de Déu de la Costa. Thank you.
Bueno, i ara per acabar el que hem dit abans, la sorpresa. La sorpresa no és d'altra que el grup de danses de Sant Mateu, el grup de danses de Valljana i el grup de danses La Barcella de Xert volen ballar la carabassa. La volen ballar conjuntament amb el grup de danses de Cervera. Per tant, crec que és un final que es mereix, bueno, traca i tot. Si algú del públic la vol ballar, crec que la saben. Esteu preparats? Los dos primeros balls mos ha ferit.